feel the air beneath my feet. How can happiness feel so wrong? How can misery feel so sweet? How can you let me watch you sleep, then break my dreams the way you do? How can I have got in so deep? Why did I fall in love with you? This is the closest thing to crazy I've ever been. 22, acting 17. This is the nearest thing to crazy I have ever known. I was never crazy on my own, and now I know that there's a link between the two. Being close to craziness and being close to you. Bueno. Lili Duli. How can you make me fall apart, then break my fall with loving lies? It's so easy to break a heart. It's so easy to close your eyes. How can you treat me like a child? Yet like a child I yearn for you. How can anyone feel so wild? How can anyone feel so blue? This is the closest thing to crazy I have ever been. 22, 17. This is the nearest thing to crazy I have ever known. I was never crazy on my own, and now I know that there's a link between the two. Being close to craziness and being close to you. Bé, tot seguit tenim una gran actuació d'exalumnes de l'IES Sales i Ferrer. Com ja sabeu, se tracta del gran grup faldut Pepet i Marieta, que ens faran una mostra. A veure, perdó. A veure, Àngela. Ah, bueno, això està escrit aquí. Bueno, bé, sí, ara... Hola, soc Pepet i Marieta. Pepet sóc jo i Marieta és la que porta els collons per compondre les cançons. Jo resulta que a més de ser Pepet i Marieta, doncs també sóc una cosa que potser detesteu, algú de vosaltres. També sóc profe d'anglès. I resulta que... Sí. I sóc un cabrón, Vull dir que... Soc molt cabrón. Tant que després dels anys aquí... A més, a banda d'això, perquè encara m'agaféssiu més mania, jo a la vostra edat era un ampollón. A mi m'agradava estudiar. Jo estudiava per aprendre, m'agradava, era una cosa que... Està bé, tu, saber coses i tant. Una cançoneta que segur que coneixeu, espero que sí, i que la cantéssiu a mi, i que fa
una cosa així. M'agraden los dos ulls que tens a l'escó, ull de cona i el sol de bona nit, on encén el cel de castell. M'agraden les teus les llaves prenen la fresca i la fresca que ens donen Això sintetizador A50. Sintetizador vocalista de soprano escallada. Bueno, anem al grat, que és el que... Això li diem a Guatxeu, ja ves al grat. I m'agrades quan tot va a posto, no de festa, los chistes moixonets, voladors de l'oreneta. I m'agrada teu mòcia, no se renta la cara, la folla en los camps pechos, a oliveres i rostos. Ai, no saps com me fot. Ara podríem fer tipus habanera, saps? Allò... Ai, no saps com me fot. Vale? Fem-ho bé. A veure. 1, 2, 3... Hòstia, no me'n recordo. Ai, no saps com me fot. Deixa-te con los diumenges. Xec, xec. Ana cap a ciutat. I de pensar. Jo no vull córrer tant. Només anar tirant. Ai, potser sí que m'hauré de tornar i ara. Vai, lluny de cona, la vacona, Vinaros, lo capità, Peñiscolas, la bandera i el cana, nos desera. Ull de cor. Era el trosset més bonic per mi. Si un dia que estic inspirat, doncs la vaig fer bé, no? Penso, què fa? I m'agrades tota xopa quan les 1000 gotes d'abril bateixen a les grècies, tots te fan desvell. I m'agrades a les festes quan fem la torre dels bons i ballem tot cofois, no val set del xim-xim. Ai, no saps com me fot deixar-te tots los diumenges per anar cap a ciutat i viure pensant. Jo no vull córrer tant, només anar tirant. Ai, potser sí que me n'hauré de tornar cap ara. Vai, lluny de cona, la vagona, Vinaros, lo capità, Peñiscolas, la bandera i el cana, nos desera. Ull de cor. Si volem fem allò, però és que no tinc un catxú. A veure, porta'm...
and be